Explicaré el Bodulimbo, que consisteix en una tècnica per aproximar-te a l'obstacle amb més velocitat, amb el mínim espai que es necessiti. Primer començarem amb el pedal bo, que es portem sempre davant. Seguirem pedalant amb el dolent, que aixecarem la roda. Seguirem pedalant fins que, quan tinguem el bo, farem un cop molt fort de pedal per pujar la roda de darrere a sobre l'obstacle.